Parlem ara de llibres. Ara mateix tinc entre les meues mans l'últim exemplar de Jordi Raül Verdú. Es tracta de La velleta refranyera, encara que tot el món que estiga atent als seus llibres per a públic infantil normalment sàpiga que parla de moltes coses per a xicotets i tal, podem llegir-lo tots, perquè parla de refranys. Ara sabrem per què, perquè està amb nosaltres. Molt bona nit i benvingut, ben de llevant. Molt bona nit. A veure, La velleta refranyera. Estava jo dient a la gent que normalment es reconeixen per fer llibres per a xiquets, però que és com per a tots, a partir de 10 anys. Sí, diguem que jo escric normalment per a un públic lector entre 8 i 12 anys, encara que en alguns d'aixòs contes dic que aquests contes són aptes per a joves d'entre 8 i 100 anys. I si n'hi ha algú més jovenet o més vellet, aquests contes deuen de ser contats més que llegits. Que cadascú elegisca l'edat que té per a llegir-ho. Sí, però conforme tu dius, este conte sí que es diferencia un poc respecte als altres, perquè com hi ha un recull d'uns 400 refranys, que no és un llibre de recull només, sinó és una història on apareixen en aquesta història 400 refranys, frases fetes, locucions i tota aquesta manera de la paremiologia que sol dir que apareixen en la història. Per què hem recorregut a les frases fetes, als refranys en este llibre? Jo crec que un poc per deformació professional, com a mestre que soc, me n'adone que la manera que tenim de parlar avui en dia està canviant prou a molts nivells, i jo, com que encara tinc a ma mare i veig com parla ma mare encara, que parla fent servir molts refranys que jo m'he ensenyat, com dic, de major més que res, perquè sóc plenament conscient de que és una manera de parlar única i possiblement en perill d'extinció. Tant de bo que m'enganyi no sigui així, no? Però la meva intenció era d'alguna manera fer arribar al públic més infantil aquesta manera tan típica que tenim els valencians d'expressar-nos, que amb una frase diem un munt de coses. Un munt de coses, però a més gracioses. Tu t'has criat en molts refranys i me pareix que, a banda de la teua mare, també una velleta te va inspirar. Sí, hi ha una velleta que gràcies a ella és la que em va fer pensar en la velleta refranera, una dona, la iaia Amparito, que és com li diuen, que és de Banyeres ella, i que ella feia animacions lectores, o millor dit, exercia de contacontes en una escola d'Alcoi, l'escola de Carmelites, i allí ella, diguem que em va com inspirar, de veure que una dona amb aquesta edat i aquesta vitalitat que tenia era capaç d'encisar a tot un grup de xiquets que es tenia allí embelesats tot el dia. I d'ahir va néixer un poc la meva inspiració, d'eixa dona i també de ma mare, és a dir, entre dos personatges n'he fet un, que seria la velleta refranyera. Imagina que la tercera cosa que te va inspirar un poquet més és que la joventut d'ara no s'assabenta de totes les frases de les que pot recórrer en un moment donat, perquè s'està perdent un poquet. Sí, jo penso que malauradament el que veig jo com a docent és que moltes d'aquestes frases fetes estan als llibres, és a dir, com una lliçó més. Jo crec que és una forma de parlar que tenim encara, sobretot a partir de certes generacions, i que aquest tresor que tenim encara està ahí al carrer, i que seria un poc com intentar fer-los obrir una miqueta els ulls als més joves, a través dels més grans també, els més majors, que som els que hem d'intentar transmetre això a aquestes generacions i sobretot fer-los veure que és un tresor que tenim, que cal protegir, que cal d'alguna manera ser conscients d'aquesta riquesa que tenim. Què pot ensenyar un refrany a un xiquet com a docent? Un refrany pot ensenyar de tot. T'imagina que jo li diguera a tu, saps què tens? La boca plena de dents. O li diguera, tens fam? Pega un bram. Si tens set, pixa i beuràs calentet. Si tens fred, apreta't el culet. I si tens calor, tira't del llevador. És a dir, són jocs de paraules, no són necessàriament estos refranys, però és una manera de parlar que estàs jugant amb el llenguatge i al mateix temps estàs emetent un missatge, perquè què és quan uno va a cagalló per sèquia? Per exemple, un refrany molt típic de la meva zona d'Alcoi. Jo crec que pot ser que algú t'està duent d'un costat a l'altre sense... Sí, exacte, efectivament, quan tu vas atarantat, que estàs molt nerviós,
vas, pues això, si pots imaginar-te el refrany podràs entendre-ho perfectament. És a dir, que són molt visuals, són molt expressius. I t'ensenyen molt de vocabulari també, perquè n'hi ha paraules que de parlar normal en la gent, en un diàleg normal, no traguem i d'esta manera sí que ixen. Sí, jo crec que algunes paraules s'han quedat ahí estancades, no?, en els refranys. Per exemple, quan uno fa mala cara, pot fer cara de mussol, o pot fer cara de magranetes agres. Algunes s'han quedat més que altres, això per què? Ens han agradat més que altres uns refranys? No ho sé, jo penso que perquè a l'hora de parlar ixen més sovint, no? I pot ser perquè algunes també siguin més gracioses i la gent les volia fer servir per a més agradar a l'hora de parlar, no? Pot ser que siga que també s'han quedat les més fàcils, perquè al final del llibre podem trobar moltes descripcions i explicacions d'alguns refranys que jo potser no sàpiga, però també un xiquet de 10 anys no sàpiga què significa. Sí, al final s'han recopilat tots els refranys, els 400 que hi ha ahí, i s'ha posat entre parèntesis una xicoteta explicació només d'alguns d'ells, no? Perquè si jo dic, per exemple, que quan uno té el cap com un perol, suposa que a lo millor sí que fa falta dir que és que té el cap ja ple, no? Però si dic que és puntual com un rellotge, a lo millor no cal explicar això, no? És a dir, hi ha xicotets matisos que fa, sobretot pensant en un públic infantil, que són els que poden tindre més dificultat a l'hora d'interpretar-los. I el públic infantil d'ara és més crític en aquestes coses, ara que està tan endinsat en el món del videojoc i dels ordinadors, en un llibre que li està dient frases noves per a ells. Jo no sé si és més crític, jo diria que potser és més curiós, perquè jo mateix ara com a mestre en classe que fa servir molts refrans, i clar, a última hora ja me'ls coneixen, no? I dic la meitat del refrany i els alumnes contesten l'altra meitat, no? I me la dona que sí, que és com tot, que el menester fa fer, que si d'alguna manera acostumem a la pràctica fa mestres. Si tu s'acostumes a una cosa, ells responen, però també és una inversió que han de fer en temps per a que això doni el seu fruit després. Reaccionen igual com a mestre davant este llibre o davant els anteriors, la trentena de llibres que ja s'ha escrit per a ells? És una reacció diferent, este nou llibre? Sí, és diferent. Per què és diferent? Perquè jo normalment escric o bé per paratges naturals, on parle de la flora, de la fauna, de la toponímia, de la història i de més, i quan faig animacions lectores moltes voltes més em porte al paratge en concret on em vaig inspirar i els ensenye els arbres que hi ha allí, es ensenya les rastres que deixen els animals, o es parla de llocs concrets com puguen ser coves, barrancs, cims i demés. Així, en aquest cas, clar, és que parle, que a mi em va resultar, és com eiximent de la meva línia habitual. És a dir, ja no m'inspirava una muntanya, sinó era una ciutat, no? En aquest cas la ciutat d'Alcoi, que és on està inspirat. I ja no era un barranc, una cova, un cim, sinó era un parc, un jardí que hi ha allà al Alcoi, que es diu la Glorieta, no? I els protagonistes ja no era una raboseta, una gineta, una fagina, un voltor, sinó que en aquest cas eren uns xiquets d'una escola i sobretot la velleta refranyera, que és l'autèntica protagonista. Què passa en el llibre? Conta'ns un poquet de què va. El que passa en el llibre simplement és que una velleta que està acostumada a anar a aquest jardí, a aquesta glorieta, a donar-los de menjar als animals, una velleta molt pobra, molt vella perquè és centenària, que viu en un barri molt vell d'Alcoi, el barri de la Sang en concret. Esta velleta entra en contacte de manera casual amb un grup de xiquets que estan jugant a pilota per allí. I com la dona és molt carinyosa i molt atenta, entra en contacte amb un d'ells en concret, que està un poc agraviat del grup, perquè l'han marginat i tal, i a partir d'aquests moments entren en contacte, es coneixen, i els xiquets se n'adonen que la dona parla d'una manera diferent, molt graciosa, molt simpàtica, i la volen portar a l'escola durant la setmana cultural. I ahir la dona triomfa, però com? Es queden tots ells. I el final és molt... El final no el No vaig contem. deixar-lo, no, vull deixar-lo així, que és molt interessant, penso jo també, perquè fa com que la cosa continua. No s'acaba només en aquesta visita que fa la velleta i aquest dia a la Setmana Cultural, sinó que això té repercussions que trastornen un poc positivament tota l'escola. Pot ser que això vinga a donar una porta oberta per a un segon treball de refranys?
Sí, no m'estranyaria. De fet, m'agradaria fer un recull que és en el que jo he estat treballant, un recull que tinc de 1.000 i pico refranys, que gràcies a ells m'ha resultat més fàcil el fer-ho, perquè, clar, lo difícil per a mi en este llibre ha sigut encadenar uns refranys en uns altres i que no sembli una cosa postissa, que sembli el més natural. Perquè ja dic que no és un recull que estan ahí a replegar, sinó que és en la conversa habitual, la dona està, conforme anava parlant, anava soltant els refranys que estaven relacionats, lògicament, amb la conversa. I aquest recull que jo tenia m'ajudava moltíssim a saber en cada moment quin havia d'utilitzar, que no sempre era fàcil, lògicament. I en aquest recull, una curiositat, perquè imagine que n'hi haurà un percentatge alt de frases fetes i refranys de la zona d'Alcoi. Tens algú que puga sorprendre-nos, que així a la zona de València el tinguem per descobrir? Jo crec que això és molt particular de diferents zones, no? Per això jo he tingut la curiositat de replegar, d'escoltar sempre a ma mare, que és la més refranera de la casa, i prendre nota, no? Perquè sí que és de veres que no en tots els llocs es diuen els mateixos refranys. Segurament este que ha dit d'anar cagalló per ser, que així no es conega, perquè a pobles veïns del costat, com pugui ser Cocentaina, per exemple, ja no el fan servir. O nosaltres allà al Coi diem, tota pedreta fa marge. I a Cocentaina mateix diuen, tota pedreta fa paret. Així també se diu això de la paret, sí. És a dir, que fixa't tu, en 5-6 quilòmetres ja pot variar un refrany, no? O simplement no dir-lo. És a dir, que són molt locals, però al mateix temps són perfectament entendibles o aplicables a altres zones. Jo que sé, per exemple, nosaltres diu, saps què passa? Què passa? El diu l'altre, diu, que el campanar és més gran que la plaça. I com vaig anar a Banyeres i m'han dit, i el castell li passa. I si ho penses bé, lògicament, el castell sempre està més alt que el campanar. I vas dir, mira, veus que bonic, això vaig incloure jo en el meu refrany. Possiblement perquè ells tinguen castell i nosaltres el castell que tenim està en runes, o sigui que no veus castell al Coi, només en festes de Sant Jordi. Per acomiadar-nos, el senyor Dieta i les fitxes, és que clar, a mi això m'agrada molt. Per acomiadar-nos, un refrany que no sàpiga jo què significa i després m'ho contes. Molt bé. Sentir-te com un cuc davall d'un cantal. Complicat. Tu t'imagines un cuc davall d'un cantal? Com deu de sentir-se el pobre? Insignificant. I sobretot molt oprimit. Sí. Doncs quan un es sent molt pressionat, molt oprimit, es troba com un cuc davall d'un cantal. A mi aquesta frase feta se queda. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i contar-nos un poquet més d'esta belleta refranyera que ve des d'Alcoi per a presentar-nos així a València. Molt bona nit i moltes gràcies. Nosaltres en aquesta recomanació quedem un ratet escoltant uns consellets publicitaris i en un xicotet espai de temps tornem així a Vent de Llevant divendres.